Molt bé, ara treballarem la resta portant amb cigrons. Restarem 44 menys 28. Primer de tot hem de representar el nombre 44, que és el minuent, és a dir, és el nombre de cigrons que tenim al principi. El subtraent és 28, però no l'hem de representar, ja que és allò que nosaltres traiem. Com ja sabeu, per representar els nombres amb cigrons fem servir aquests gots que representen les desenes. Llavors ficarem 4 desenes i 4 unitats. S'ha escapat aquest. 4 unitats. Molt bé, doncs anem a treure aquest nombre 44, 28. Com ho farem? Tenim un problema. Aquí hem de treure 8 unitats, però només en tenim 4. La solució és desmuntar una desena d'aquestes. La desmuntem aquí i xau, se'n va. Ara sí que podem treure 8 unitats. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I ara només ens queda treure les dues desenes. Per tant, directament podem treure 2 gots. I ens queda 3, 4, 5, 6 unitats i una desena, per tant, 16. El resultat de 44 menys 28 és igual a 16.